Jo vaig començar al món del bàsquet per amistat. Jo venia d'un altre esport, que era totalment diferent, que era el piragüisme, i per amistat amb els companys de classe, que tots jugant al bàsquet, per pesats em vaig moure al bàsquet. I vaig començar com a jugador. Realment era bastant dolent jugant, i suposo que el fet de ser bastant dolent em va portar a entrenar. I també per amistat, perquè tots els meus companys d'equip estaven iniciant com a entrenadors, i jo també vaig fer el canvi. Tot això va passar al Club Esportiu Maristes. Això teníem 17 anys, érem molt joves, però bueno, era per estar amb el nucli d'amics i una cosa ens va portar a l'altra. Quan decideix l'altre entrenador marxar, clar, nosaltres quan pensem en el possible candidat, evidentment pensem en ell, perquè ell ja portava 2 temporades fent de segon entrenador. Llavors vam pensar que podia ser un bon candidat. Bueno, jo crec que l'avantatge dels entrenadors joves és les ganes, és l'esperit aquest, lluitador, que no vol dir que un de més gran no el tingui, perquè un de més gran tindrà l'experiència. Però quan penses en la gent jove, com nosaltres tenim al club, que la majoria són joves, penses en les ganes aquestes que hi posen. I a més els resultats també són bons, per tant... Bé, jo el que sí que puc dir, que tot i que sigui molt jove, pels equips que estic entrenant, només 27 anys, he entrenat absolutament a totes les categories que existeixen. Jo el primer equip va ser a l'escola del Club Esportiu Maristes, he passat pels seus minis, durant 2 o 3 anys he entrenat minis, he entrenat infantils d'allí, vaig entrenar un cadet als Maristes, he estat entrenant júnior, o sigui, una mica he tocat totes les categories. Llavors el que sí que és quan canvio de club, dels Maristes aquí al Club Bàsquet Lleida, sí que canvio amb la idea de poder fer un pas endavant i dedicar-me o entrar en dinàmica dels equips sèniors. L'Albert jo crec que ha tingut un bon balanç, perquè passa a primer entrenador i està a primera catalana i aconsegueix l'ascens a Copa Catalunya. Per tant, jo crec que és un bon balanç. Jo penso el mateix que he dit, amb 27 anys ets una mica més irresponsable i sempre tens ganes que el teu sostre no acabi aquí, però sempre sapiguent que vius a una ciutat de Lleida, jo sempre dic que la ciutat de Lleida té hàndicaps, que hi ha el CB Lleida, hi ha el Pardines, hi ha el Força Lleida, o sigui, hi ha 3 clubs amb equips sèniors, hi ha l'Alpicat. És molt complicat prosperar. Si volguéssim prosperar, volguéssim anar més amunt, hauries de plantejar-te canvis de domicili, marxar a l'estranger. No ho descarto, evidentment que no ho descarto, però abans que arribi això hem de fer bones campanyes aquí a Copa Catalunya.